Els amfibis són els animals vertebrats més amenaçats del planeta. Una de les principals causes és la quitridiomicosi, una malaltia causada per uns fongs. Aquesta malaltia està directament relacionada amb el declivi de 501 espècies d'amfibis i l'extinció de 90. Moltes altres espècies continuen avui en dia amenaçades per aquests patògens. Els Pirineus és l'únic lloc del món on es troba el tritó del Pirineu, que viu en aigües pures i cristal·lines. Avui en parlarem per saber com s'estudia l'afectació dels fongs quitridis en aquest amfibi. A la península Ibèrica, els amfibis que viuen en altituds elevades són els que han patit els majors impactes de la quitridiomicosi. Per això, avui ens cordem les xiruques i anem fins a la Facultat de Veterinària de la Universitat Autònoma de Barcelona per trobar-nos amb la Maria Puig, del grup de recerca en Medicina de la Conservació, qui estudia aquesta malaltia en els amfibis a Catalunya. Hola Maria, què tal? Hola, bona tarda. prepares? Doncs mira, preparo el que necessitarem avui per al camp, que sobretot són el frontal, que no ens el deixem, i piles ben carregades, i botes perquè no ens mullem els peus. Molt bé. I després una cosa bastant important, que és el desinfectant, perquè no puguem transmetre el fong d'una banda a l'altra, que ara el prepararem. El projecte Protegim el tritó dels Pirineus consisteix en avaluar la salut de les poblacions dels amfibis que viuen al Pirineu i sobretot centrades en les poblacions que tinguin l'espècie que és el tritó del Pirineu, que és com l'espècie bandera o l'espècie endèmica que tenim aquí als Pirineus de Catalunya. Ara que és així a la tarda, que s'està fent tard, és la millor hora igual per trobar els tritons perquè comencen a estar actius. Cada vegada que anem al camp el que fem és agafar mostres de tots els animals i a més els hi posem una manera d'identificar-los individualment. Bé és un microxip o bé és una fotografia dels animals que tenen color. Per exemple, el tritó té un color molt bonic a la panxa i el que fem és tirar una fotografia que llavors amb l'ordinador es pot contrastar i podem saber exactament si aquest és l'individu 1 o aquest és l'individu 2. El portem a la Maria. Al camp el que fem és recollir uns isops de pell, que no deixa de ser com un palet de les orelles, i el passem per la pell dels amfibis, i llavors en aquest palet és on si hi ha el fong quedarà enganxat. I llavors d'aquí el que fem és una PCR, i molt semblant a el que es fa amb el Covid, que es posa un palet pel nas i es fa una PCR, i aquesta PCR ens determina si hi ha o no hi ha el fong. Aquesta informació, conjuntament amb la de la identificació individual, ens pot dir, per exemple, l'individu 1 té aquest fong. Si a més ho repetim moltes vegades en el temps, com nosaltres ho fem cada 2 mesos, ens pot dir aquest individu 1 que té el fong ha sobreviscut tant temps o per contra s'ha mort al cap de 2 mesos. I llavors podem estimar l'impacte que té aquest fong a la població, si està causant mortalitat o si està causant un impacte. De moment el que hem vist és que gran part del Pirineu és lliure del fong, però en altres llocs sí que hi és. Llavors els nostres resultats ens poden ajudar a determinar millor quines són les accions de maneig que podem fer en aquestes poblacions. Si s'han d'aplicar més mesures de conservació, si igual s'ha de realitzar més estudi en una zona o inclús si algunes espècies necessiten una acció més directa, com per exemple que es creïn centres de reproducció a fora perquè necessiten un suport de les poblacions. Aquest estudi ha permès veure que la majoria dels punts del Pirineu és lliure de fongs quitridis. És important que el fong no s'extengui a les parts on encara no n'hi ha, pel que cal extremar les precaucions per evitar la transmissió i apostar per mantenir programes de monitorització per detectar l'emergència en els llocs el més ràpid possible. A més, cal evitar pertorbar i manipular amfibis si no és per un motiu científic, i si és així, sempre ha de ser amb guants i protecció adequada. No cal manipular la fauna per gaudir-la. També pots mantenir-te informada i involucrar-te directament participant a la campanya de micromecenatge d'aquest projecte.